El passat 18 de setembre va començar la 5a temporada gastronòmica de la trumfa de la Vall de Camprodon. 12 restaurants de l'Associació Cultural i Gastronòmica Cuines de la Vall de Camprodon elaboraran fins al 3 d'octubre plats on el producte principal serà aquest tubercle típic de la nostra zona. Bé, doncs tornem a estar a la temporada gastronòmica de la trumfa aquí a la Vall de Camprodon i tenim la sort de gaudir d'aquest producte que ens és molt proper i alhora molt bo. Nosaltres aquest any tornem a posar un plat que ja el tenim habitualment a la carta durant l'època que tenim trumfes aquí dalt, que és una trumfa escumada amb bolets i espàrrecs. Per fer-la, nosaltres la trumfa ens agrada posar-la al forn, la coem en pela al forn i un cop la tenim cuita la buidem i amb aquesta polpa de trumfa, per dir-ho així, serà el que elaborarem l'escuma de trumfa, que serà el que rematarà aquest plat i tindrà una mica la gràcia d'aquest plat. A banda que la farcim amb bolets, que també seran els bolets de temporada, que si la temporada ens acompanya, molt millor. Un dels plats que podreu degustar, personalment a casa meva, és una amanida de trumfes del bufet, que és una variant d'aquestes patates, amb bacallà i ceba al cop de puny. Les manies de patates s'han fet sempre, era una manera molt pràctica de portar-les al camp, i aquí la barregem amb un peix de muntanya i d'hivern, com és el bacallà, i posarem uns ous durs, i posarem el bacallà esqueixat, les trumfes del bufet, la ceba al cop de puny. Us animo a tots a que els vingueu a tastar, on podreu provar la trumfa cuinada de mil i unes maneres.